Tenim els resultats de glucosa, urea, creatinina, hematocrit i hemoglobina. És el nou instrument de què disposa l'Hospital de Son Espases per actuar davant un possible pacient amb Ebola, un analitzador de sang que permet estudiar les mostres biològiques del malalt a peu del llit. Estarà ubicat a les habitacions reservades amb pressió negativa d'aïllament i, per tant, les mostres de sang no hauran de sortir, per fer anàlisi no hauran de sortir del recinte aïllat i, per tant, les possibilitats de contagi a altres persones o inclús instrument de l'hospital queda molt limitat. El dispositiu, basat en una tecnologia de biosensors, permet analitzar amb una mínima quantitat de sang 20 paràmetres analítics en només 2 minuts. Es tenia una aproximació bastant exacta de l'estat de la seva gravetat i pronòstic en les primeres 48 hores fins que es tingui el resultat. Son Espases se suma així a altres hospitals de la península que ja disposen d'aquest equip. Mentrestant, fora de les nostres fronteres, un grup internacional d'investigadors ha aconseguit identificar els punts dèbils del virus de l'Ebola a partir de 99 mostres analítiques i reconstruir el cep original. Així s'ha constatat que l'actual brot, a diferència d'altres, ha començat per un únic contacte entre un animal, previsiblement una rata pinyada, i una persona. Un contagi que ja deixa 1.552 morts i 3.096 afectats. Una xifra que, segons l'Organització Mundial de la Salut, podria arribar als 20.000.